Senyors i senyores, molt bona tarda. Bona tarda a tothom, a autoritats, membres de l'ENTEC, patrocinadors, col·laboradors, candidats. Bona tarda i benvinguts a l'acte de lliurament dels Premis ETEC 2019. Aquests premis volen reconèixer les empreses, institucions, entitats i persones de les comarques gironines amb els seus treballs, activitats, projectes i iniciatives que han estat contribuint a la difusió i al desenvolupament de les noves tecnologies. En aquesta 13a edició dels premis organitzats per l'Associació d'Empreses de Noves Tecnologies de Girona, l'ENTEC, s'han establert 10 categories, a 9 de les quals es podia presentar candidatura i per a una de les quals, el Premi al referent ETEC 2019, el guanyador ha estat proposat per l'organització dels premis. Estem molt orgullosos, com cada any, d'haver arribat a organitzar aquesta 13a edició dels guardons, mostra evident de la salut del sector de les noves tecnologies aquí al nostre territori, a les comarques gironines. I us agraïm moltíssim la vostra participació, la vostra presència avui aquí per celebrar tots junts aquests premis. Volem donar les gràcies als patrocinadors que han fet possible aquest acte, al BBVA i al grup Simón Assessors, a les institucions que donen suport als premis, la Generalitat de Catalunya, la Diputació de Girona, l'Ajuntament de Girona, la Cambra de Comerç de Girona i la FOEC i els nostres col·laboradors, EUMES, ERAM, CIFOC, Estudi FGH, Easy Promos, GNA Hotel Solutions, Playbrand i Desig Esdeveniments. Molt especialment volem agrair de nou a la Generalitat la possibilitat de celebrar la gala d'avui en aquest magnífic auditori Josep Irla que per segona vegada acull els Premis ETEC. Entre els col·laboradors hi ha 3 de les escoles de referència en els seus àmbits, ubicades a Salt, a Vilablareix i a Girona. Aquestes escoles que hem volgut que fossin presents en aquest acte com a mostra de la potència del sector tecnològic gironí, també en les branques audiovisuals, multimèdia i musical. L'Escola de Comunicació Audiovisual i Multimèdia de Girona, l'ERAM, l'Escola de Cicles Formatius de Realització d'Audiovisuals i Videojocs de Girona, CIFOC, i l'EUMES, una escola de música avançada i so formada amb la voluntat de consolidar i reglar la formació en producció musical que fins la seva creació es desenvolupava de forma independent. De la seva feina, de tot allò que fan, en tindrem una petita mostra amb la producció audiovisual i musical d'aquest acte. Seguint la filosofia dels premis, hem volgut que aquest acte estigui present a la xarxa d'una manera activa i rellevant, com és obvi, i és per això que simultàniament s'hi anirà comentant tot el que passi en aquesta jornada d'avui. L'encarregada de fer-ho serà la Rosa Cols de l'empresa Playbrand, que anirà relatant-ho amb el hashtag Premis ETEC, que us animem, evidentment, a utilitzar aquells que feu referència a l'acte des dels vostres dispositius mòbils a la xarxa. I una vegada fetes les presentacions, ara sí donem pas a la cerimònia de lliurament dels Premis ETEC 2019. Amb tots vostès demanem que ens acompanyi el senyor David Martí, president de l'ENTEC, per fer-los arribar unes paraules de benvinguda. Senyor David Martí.